I Jaume Matas torna demà a l'audiència de Palma pel cas Palma Arena. Se celebra una vista prèvia de les peces 13 i 14 sobre el patrocini de 350.000 euros donat per l'Institut Balear de Turisme a l'empresa de publicitat Nimbus. L'expresident s'enfronta a un any i 6 mesos de presó i a 10 anys d'inhabilitació per a càrrec públic pels delictes de prevaricació i frau. Nimbus va dur a terme la publicitat del Mundial de Ciclisme de 2007 per 845.000 euros i la Fiscalia creu que aquesta quantitat no va ser suficient i Jaume Matas va ordenar que s'hi transferissin 350.000 euros més a través de l'IVATUR. Els acusats en aquesta peça són Jaume Matas, l'exdirector de l'IVATUR, Raimundo Alaver. El propietari de Nimbus, Miguel Romero, que també estava acusat, va morir el passat mes d'agost.